Molt bon dia a tots. Gràcies per acompanyar-nos en esta roda de premsa en la que presentem el que és ja la número 11 edició de la Setmana Esportiva. Ja sabeu que és tot un clàssic en el nostre municipi i és una activitat 100% consolidada. Esta Setmana Esportiva se realitzarà del 19 al 27 de maig i compta en la col·laboració, per supost, de totes les entitats locals esportives, la gran majoria del nostre municipi. Sense elles no seria possible esta setmana esportiva en la qual es practiquen els diferents esports de cada modalitat per tal d'apropar-les al diferent públic que vulgui participar de les mateixes i aprofitar l'ocasió per agrair a aquestes entitats esportives que sumen els seus esforços per tal que aquesta setmana estiga carregadeta d'activitat esportiva que realitzar. En conjunt hi ha un total de 14 activitats, el qual significa que són unes 2 activitats aproximades al dia, una mitja de 2 activitats al dia, i la veritat és que està molt bé, ja que hi ha una oferta diferenciada en aquestes activitats i són 8 les entitats esportives locals que participen de la mateixa. Com estàvem comentant, sense elles no seria possible esta programació tan variada i tan diversa que el que intenten és no únicament apropar l'esport a la gent que vulgui participar del mateix, ja que les activitats són totalment gratuïtes, sinó que també el que intenten és d'una forma donar a conèixer el seu esport, que aquell que potser no el coneix lo suficient decidís que participa en aquesta setmana esportiva, per tant d'introduir-se i conèixer aquest nou deport i potser crear nous adeptes en les diferents entitats. A banda, també com a novetat enguany tenim la participació en la setmana esportiva de l'Eire Rovira en una programació i una promoció de la gimnàstica com és una xerrada i una demostració del que és l'esport que ella mateixa i la seva germana practiquen. Són 2 gimnastes 100% reconegudes a nivell nacional i internacional i per tant és tot un plaer i un honor comptar en l'Eire Rovira en la participació d'esta setmana esportiva que li dona un aire fresc i un aire novedós en esta nova edició. El que esperem és que hi hagi molta participació per part dels més menuts, que potser potser la promoció de la gimnàstica no és un esport molt conegut pels més menuts i potser algun xiquet o alguna xiqueta es decanta per aquest esport que tantes alegries li dona a aquestes 2 germanes i que la veritat aprofitar per felicitar la seva tasca i la seva promoció de Penyíscola arreu del món. Generalment la programació de la setmana esportiva reuneix unes 800 persones i per tant és una xifra que considerem que és molt positiva i sobretot en esta setmana, en esta temporada i a aquestes altures del maig, i la veritat és que molt contents pel que és la programació. Esperem que cada any estos 800 participants es vagin incrementant i vagin sumant més gent que practiqui l'esport, i no només l'esport, sinó tots aquells valors que l'esport transmet en les seues diferents activitats. Esperem que la gent participi moltíssim. Per tal de participar només teniu que adreçar-vos tant a la pàgina web de l'Ajuntament de Penyíscola com a la pàgina de Facebook per tal d'observar la diferent programació que hi ha per estos dies. Trobareu els horaris més detallats i què heu de fer potser per algunes inscripcions, perquè potser alguns clubs necessiten de tindre un número estimat de les persones que participaran, però com ja hem dit en anterioritat, la inscripció és totalment gratuïta. El que es pretén també en aquesta inscripció totalment gratuïta és incrementar i, per supost, fomentar la participació ciutadana en aquestes activitats esportives. Al final també el que veiem en aquesta setmana esportiva és com la participació ciutadana, com les entitats i com el municipi i com els turistes s'ajunten en una única activitat i podem veure com aquesta és la real participació de la gent, de les entitats, i es tradueixen en una setmana esportiva tan ben organitzada i tan ben elaborada per part de les nostres entitats i, per supost, pel Departament d'Esports, que Tino Salvador, que és el tècnic d'esports, ara vos comentarà una miqueta més, i aquí també aprofito per agrair i felicitar
felicitar la tasca fantàstica que fa per tal que aquesta setmana esportiva surtiga com ha de sortir, demanant permisos, organitzant i parlant en les diferents entitats, treballant conjuntament per tal que siga tot un èxit i aprofitar també aquesta tasca que potser no es veu però que es tradueix en l'èxit d'aquestes activitats. Bon dia, res, això, una edició més, un any més que podem tornar a llançar aquesta iniciativa municipal. Des del Servei d'Esports ja fa 11 edicions que se ve recolzant aquesta proposta, que any rere any ha anat prenent la seva forma i consolidant el seu estil, i des del Consell Municipal d'Esports, en el que estan representades totes les entitats esportives i també centres esportius i grups polítics, s'ha apostat una vegada més per tornar a organitzar una altra edició. S'ha tornat a reprendre el treball de coordinació amb les entitats, mirant a veure quines són les propostes que es podien dur, intentant a la mesura del possible també tornar a recuperar un caràcter obert i participatiu per tal que tota la població, qualsevol persona, a la mesura del possible, puga prendre part en elles. Hi ha algunes que, evidentment, venen un poc limitades, per exemple, el busseig o la caça, que s'ha de tindre un permís d'armes o s'ha de tindre una llicència per tal de poder fer busseig. Està clar que són coses normatives que no es poden salvar, però així i tot, en totes elles s'intenta donar algun matís perquè tothom pugui estar, pugui participar i pugui gaudir del programa. Com sempre, continua sent un poc el colofó, no? El final entre el que és la temporada d'hivern i el canvi una miqueta a la temporada d'estiu. És per això que en aquestes dates de final de maig són la gran majoria d'entitats que tenen el seu programa o calendari típic d'inici en octubre i finalització ara maig-juny, poden ja aprofitar això com un tancament de campanya i també aprofitar per totes aquelles entitats que tenen una estacionalitat anual però que tenen aquesta fita en el seu calendari i aprofiten, per exemple, per fer els concursos de pesca infantil, concursos de pesca sènior, que inclouen dins del seu programa i els ajuda a incrementar la seva oferta. I sobretot en aquest punt també per donar-se una miqueta a conèixer. També és una cosa que ens val molt al Servei d'Esports per tal que les entitats tinguin també aquest escaparate de fer-se veure i d'aproximar-se a la població per mostrar les seves modalitats esportives, per captar adeptes a tots aquells que els pugui resultar interessant. Així que sense més de fer saber que el Servei d'Esports és una disponibilitat de tot ciutadà que vulgui recabar informació. A més, també teniu disponibilitat en els tríptics que estaran penjats a la web i els suports que ha comentat Raquel per tal de perfilar els contactes dels propis organitzadors de cada entitat que fa cada activitat per les necessitats a nivell d'inscripció. Hem volgut fer també aviat aquesta roda de premsa perquè, clar, alguna de les entitats, o millor dir, alguna de les activitats requereix una inscripció prèvia en data límit. Per tant, és interessant que tothom que pugui estar interessat procedisca el més aviat possible a contactar amb els organitzadors o amb nosaltres, el Servei d'Esports, per tal que pugui participar i gaudir del programa. No, res, en nom de l'Ajuntament, gràcies al Departament de Ports, a la seva regidora, per poder, a través del Consell d'Esports, donar fi pràcticament a lo que és la temporada esportiva, com molt bé ha explicat Tino, en una sèrie d'activitats que omplin jo diria, d'orgull Penyiscolat, omplin d'esport, Penyiscolàs Esport, el que és les instal·lacions esportives de la nostra població. A nosaltres ens il·lusiona cada vegada que veiem a un dels nostres clubs, a una de les nostres associacions, practicar l'esport, ficar en marxa activitats d'esta índole, perquè al fin i al cabo el que demostren és que estan dia a dia fomentant l'esport. I avui en dia, en una societat en tantes vicis que n'hi ha, l'esport és una clara opció, una clara qüestió que tots devem de practicar. I farà uns anys, jo l'altre dia en un debat que farà uns anys era inimaginable que hi hagués tanta gent practicant l'esport. Només hi havia determinats esports, pocs, que es practicaven per part de la gent. Ara, com veieu, innumerables associacions, activitats tots els dies, i no només d'aquest tipus, que al fin i al cabo són les que els esportistes del nostre poble practiquen, sinó algunes d'elles, com és la gimnàsia rítmica, tenim la sort de tindre una gran campiona, com és Lia i la seva germana, que també explicaran quines són
les seues vivències. I tenim un equip en primera divisió i hi ha 20 activitats com la que va ser el triatló del cap de setmana passat que d'alguna forma escenifiquen que Penyíscola és una ciutat on ve també molta gent a practicar l'esport, i aquesta és l'estratègia que portem des de fa un any. És el fomentar, el divulgar, el ficar en marxa activitats esportives d'esta índole que reflegen l'activitat que tots els penyiscolans durant l'any realitzen. Inclús esta masterclass on hi ha innumerables activitats, vull dir que el bàsquet, la pesca, el que és el frontenis, activitats com el busseig, de l'associació del busseig que ha nascut fa poc, el que és el handball i altres activitats que realitzen els penyiscolans i penyiscolanes durant tot l'any i que ens fa sentir molt orgullosos del poble de Penyíscola.